Gràcies per haver vingut. Disculpeu el retard tècnic, ja sabeu que l'ordinador sempre costa una mica. Bona tarda si algú s'està veient en streaming. També ho gravarem, com acostumem a fer gairebé sempre. I una brevíssima presentació d'en Josep Manuel Rafí. Ell és editor i, a part d'editor, ara autor d'un llibre molt singular, que és... De fet, quan el vaig conèixer, com moltes coses, jo vaig trobar uns cromos de xocolata sobre la guerra de Cuba i vaig pensar, hi ha algú ha escrit alguna cosa sobre això? I per casualitat va venir ell, un professor d'història de l'art que també conec, i em van dir que estaven preparant un llibre sobre cromos de xocolata, basat en els cromos de xocolata de xocolates Bosch, però no només. I després he trobat per internet que acaba de publicar un llibre que omple un buit en la història de la cromolitografia espanyola, jo diria que en un buit d'un àmbit de la historiografia, si voleu, petit, però aporta una font primària que no s'havia utilitzat i que no es coneixia, el profundir en els cromos de Barcelona, que va ser on es va introduir a Espanya la tècnica que va patentar el 1837 Gottfried Engelmann, que és aquesta dels colorets en els cromos. La febre dels cromos travessa la història des de l'últim terç del segle XIX als nostres dies i va tenir un moment d'esplendor esclatant que avui pot semblar-nos inimaginable. Però no cal que ens ho imaginem. En Josep Manuel Rafí ha dedicat anys d'investigació per oferir-nos una obra de referència que ens porta als orígens triomfals del cromo publicitari al nostre país, que va ser un referent de creativitat extraordinari, i ens ofereix un arxiu de prop de 1.000 cromos representatius de les principals col·leccions històriques, seguint l'estela de la marca de xocolata de Jaume Bosch, un autèntic revulsiu català i europeu. Veiem com els cromos senzillament van transformar la societat. Espero que això ens expliqui, que quedi gravat. Ah, mira, el professor d'Història de l'Art que em va parlar que algun dia hi hauria aquest llibre. Ara ja hi som tots. Dit això, en Rafí ha tingut la amabilitat de portar-nos el seu llibre que us passaré, i encara millor, cromos originals que espero que tornin tots, que també us passaré. Ara li cedeixo la paraula a ell, que és qui realment ens ha d'il·lustrar. Moltes gràcies. T'estem gravant. Moltes gràcies, Josep. I moltes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos aquesta tarda aquí per parlar de cromos, del que representen, del que representaven, del que van significar en el seu moment i d'una història prou desconeguda. I això que els cromos avui en dia encara tornen allò que se'n diu locus a una bona part de la gent quan surten els cromos de futbol o quan surten col·leccions mediàtiques. Després de totes les presentacions que portem amb aquest llibre, que en són unes quantes, més de 40, doncs hem arribat a la conclusió de que podríem estar-nos dies parlant de detalls, de parts, de tot el que fa referència a la història dels cromos. Quan nosaltres parlem de cromos a casa i veiem fa parell o tres d'anys i veiem la nostra col·lecció com és, que és una col·lecció que prové dels avis i que després he anat engruixint jo mateix, arriba un moment en el que volem buscar quina és la història real que hi ha al darrere d'això i mirem els llibres que s'han publicat, que en són uns quants, no gaires, però uns quants que parlen de cromos, i el que ens hi trobem, el que m'hi trobo, és que bàsicament la majoria d'aquests cromos, o sigui, d'aquests llibres, perdoneu, parlen o bé de la nostàlgia, o bé de que quan érem joves hi havia aquestes col·leccions, o que quan jo fui a EGB em regalaven aquests cromos, però no hi havia una ressenya històrica endreçada de com s'instal·la aquesta història de la publicitat a casa nostra, i va ser quan vaig agafar el repte d'escriure-ho més bé o més malament. Certament és l'únic llibre que en aquests moments podem dir que fa referència a la història de la implementació, d'aquest sistema de publicitat a casa nostra. Això que ha llegit el Josep, que és el pròleg, aquesta mena de díptic que fa l'editorial, clar, és molt elogiosa.
jo crec que això està en mans dels lectors que tinguin aquest llibre, que vegin si sí o no els interessa o els hi satisfà o els hi convenç. Jo sóc editor, fa molts anys he estat al capdavant d'una editorial educativa d'aquest país, que segur que coneixereu vosaltres, i per tant el llibre tenia dues obligacions. Primer, que fos un llibre didàctic i pedagògic, que estigués molt ben endreçat, un llibre a l'anglesa, que es diu, en el sentit de que tant les imatges, que havien de ser importants perquè explicaven coses que en el text no podies explicar si no ho veies, per tant, les imatges tenen una informació complementària a la part textual, i la part textual està absolutament, diguem-ne, separada per capítols i per paràgrafs, que sigui molt fàcil trobar la informació que cadascú busqui, perquè m'hi he trobat de que hi ha molta gent que s'apropa en els cromos des del punt de vista publicitari, des del punt de vista de la impressió, de la impremta, des del punt de vista social, del que va significar l'impacte social en una societat encara molt, molt lletrada, o senzillament hi ha gent que, en l'àmbit del col·leccionisme, el que vol veure és quina col·lecció hi havia al darrere d'això o quins eren els autors. Com podríem estar, he dit, molts dies parlant i només tenim un espai curt de temps, la presentació que he fet aplega una mica una mirada general sobre el contingut del llibre i una mirada general sobre el que a mi m'agradaria que la gent sapigués sobre el tema dels cromos. Com ha comentat en Josep, la litografia és un invent de començaments del segle XIX. Senefelder, per casualitat i per error, se n'adona que dibuixant amb una pedra, amb uns llapisos grassos, allò queda ben imprès i funciona i li dona... Bueno, molta més resistència que la xilografia, que en aquells moments doncs, hi havia de fusta i que, per tant, allò, segons les passades que es fessin i les màquines que s'utilitzessin, es trencava més sovint. En canvi, la pedra resisteix molt i, a més, la pedra permet que l'il·lustrador pugui treballar directament damunt de la pedra sense haver de ser interpretat el dibuix artístic o la pintura artística per una persona experta en xilografia que feia doncs, això, el buidatge dels espais. En blanc i negre, tot i que va intentar fer algunes coses en color, no li van sortir, va ser un pastís, i al cap d'uns anys, el 1837, en Engelmann sí que se'n surt d'això. Diverses pedres de litografia, cada una amb diversos colors, impreses una damunt de l'altra amb uns registres molt correctes, la primera impressió a color mecànica. Això significa que de cop i volta una societat que el color només el coneixia pels il·luminadors, que era aquell gremi de persones que dibuixaven en els llibres o que pintaven les estampetes o els sants, de cop i volta això ho pot fer qualsevol impremta que sàpiga funcionar aquesta tècnica i la producció de material a color és tan gran com la impremta pugui donar. Això és un avenç que ens sembla insignificant a ulls nostres, però que en aquell moment és molt, molt, molt important i molt significatiu. Engelmann va estar en els tallers de Brussi aquí a Barcelona durant un temps, també ajudant amb temes de litografia i cromolitografia, i se'n van tornar. Sense aquest invent d'Engelmann, probablement el tema del color imprès no el coneixeríem com el coneixem ara. Per què afecta els cromos? Abans dels cromos, què hi havia abans dels cromos? Doncs la gent col·leccionava coses o replegava coses, poder no amb l'afany de col·leccionisme que ara entenem, però sí que replegava coses. I nosaltres hem assenyalat, dic nosaltres perquè l'Albert Roser, que és el doctor que ha fet el pròleg del llibre aquest, i moltes de les coses que surten en el llibre són de la seva col·lecció, immensa col·lecció d'un savi, vam determinar que hi havia, com a mínim, segur que n'hi ha moltes més, però com a mínim hi havia tres fonts primeres abans de que el cromo fos a color, i que era utilitzada per la societat d'aquella època, que era retallar les auques i fer de cada trosset de l'auca doncs, un cromet i a jugar amb ells com fos, les estampetes religioses, que les tenim a partir del segle XVIII abastament col·locades, però que eren, recordeu, molt i molt cares. Bé, ara pensem que una estampeta és una cosa que rara, però abans només podien tenir estampetes les persones benestant. I una cosa que vam trobar, que va trobar l'Albert Roser, molt, molt interessant, i a mi em sembla que això sí que és un evident inici del tema dels cromos, és els recordatoris de viatge que feien les persones que anaven a determinades esglésies o que anaven a Roma o que anaven a Santiago de Compostela o que visitaven la catedral, després al costat on hi havia el venedor dels lligalls de cordill o dels llibres de cordill o la impremteta o l'estamperia que hi havia allà, doncs compraven aquests retallets, aquests recordatoris de viatge que hi ha aquí i se'ls enganxaven sovint en els llibres o en les seves bíblies o en els seus llibres de referència. Com a mínim,
hem trobat aquests tres elements gràfics, d'impressió gràfica, com a precedents del cromo com el coneixem ara. Hi ha alguns llibres, fins i tot hi ha una tesi doctoral del Miguel Ángel García Loizaga, que és un senyor malagueny, que és l'única tesi doctoral que s'ha fet sobre el cromo a Espanya, una extensa tesi de més de 800 pàgines, que ell diu que ja a Sumer, ja amb les tauletes aquelles de fang, ja feien cromos i que els egipcis en els papirs ja feien cromos. Jo m'ho vull creure, però si no està documentat, si no tenim una constància fefaent que això és així, queda en l'àmbit de la possibilitat. El que estem presentant aquí és una cosa que és contrastable i que, per tant, sí que podem dir que estampetes, auques retallades i els recordatoris de viatge són precedents clars del que avui entenem com a col·leccions de cromos. Primers cromos per decorar. Aquí veieu una mena de batibull de coses així. Hi ha una fulla ampla d'un àlbum d'una tal Enriqueta Sáenz que està guardada a la Biblioteca Nacional d'Espanya. Hi ha uns cromos amb unes lletres trucalats i encunyats i estampats també, i després aquí baix també hi ha dos nens. I hi ha un llibret, que si ho veieu, això tot és de la col·lecció del doctor Rosic. Els àlbums que coneixem nosaltres ara, la tesi que jo defenso és que provenen del que es deia l'àlbum de galanteries, el que Maria José de Larra, a Fígaro, explica en un article l'any 1835, que és la moda que hi ha en aquell moment a la societat, que totes les famílies benestants tenen un llibret on els seus amics, les visites que van a casa a fer-les o quan ells van de viatge als llocs on van, se'ls demana que posin un text o que posin un poema o que posin alguna dedicatòria. Aquests àlbums, que es poden trobar en antiquaris, en arxius, en fi, són de text, de cop van apareixent petites estampetes retallades, com aquest que ensenyem aquí, que és un àlbum alemany, que hi ha unes floretes aquí enganxades, que és un cromo enganxat. El text va deixant espai aquests cromos que venien primer d'Alemanya i que s'utilitzaven per guarnir els pastissos, les coques, com ara fem nosaltres en la coca o en les mones de Pasqua, doncs que posem determinats elements de guarnició, doncs abans es feien en cromos aquests, això és una tradició que comença a Alemanya, que aquí es copia. Aquests cromos eren enormement cars i per això els trobem només en determinat tipus d'àlbums. El text d'aquests àlbums, conforme vas passant els anys, veus que va desapareixent i que aquests àlbums, que eren de dedicatòries, passen a ser àlbum d'estampetes posades en més o menys gust. I d'aquests àlbums en estampetes, hi ha articles en els diaris a finals del segle XIX que ja demanen que, sisplau, es formalitzi un àlbum rigorós i seriós per enganxar els cromos de les col·leccions que van sortint, perquè si no, no es poden col·leccionar. Per tant, l'evolució de l'àlbum de galanteries, del Liber Amicorum aquest, fins a l'àlbum de cromos com el coneixem ara, passa per aquí. Després, aquest costum de l'Enriqueta Sáenz és l'evolució que us deia. L'Enriqueta Sáenz és el 1880 i molt endavant, fa aquest àlbum, que és un àlbum enorme, apaïsat, molt pesant físicament, que està tot ple de cromos enganxat. Tot ple de cromos enganxat. Això seria una de les tècniques del decoupage que en deien, de la tècnica japonesa, que en deien que és d'enganxar coses amb els llocs, i es va fer tremendament popular, fins al punt que es feien quadres, després els veurem, que tenen un nom propi, que s'hi diuen meses revueltes, perquè, us deia abans, el color no existia imprès a les cases i de cop i volta aquestes construccions amb cromos de colors permetien penjar un quadre i que allò quedés bonic. El 1878 es fa l'Exposició Universal de París, una de les exposicions universals, però aquesta exposició universal és la primera, almenys la primera que jo he trobat, que la majoria de ponents o d'estants que estaven en aquesta exposició universal regalen cromos. Cromos com alguns que teniu per aquí. Aquí hi ha uns cromos del 1878 que es van regalar en aquesta exposició. Em sembla que són els primers que hi ha aquí. Són cromos que tenen un aire molt naïf, que tenen un toc com molt infantiloide, perquè és el que era de grat i de gust en l'estètica d'aquella època. Però els nostres comerciants, els nostres industrials catalans, que tenien una gran relació amb França en aquella època, quan van a aquesta exposició universal queden meravellats. Que una cosa tan petita, que a més era bastant abastable de diners pel cost que tenia, cridava tant l'atenció als clients i als seus usuaris. Aquí comença
l'utilització del cromo com una estampeta publicitària de directament, aquesta publicitat d'establiment a client o d'indústria a client. El 1878 nosaltres podem dir que varia tot, tot i que aquí ja hi existien algunes, no col·leccions, però sí algunes impressions a color, com per exemple tenim les invitacions en el Teatre Gavilán o en el Teatre Romea dels Valls, que a partir de 1870-71 doncs fan aquelles estampetes amb molt bona edició litogràfica, però no estaven pensats com a col·leccions. Aquí, el 1878, aquí tenim una de les que regalava una impremta que es deia Henry Lass, que és una de les més importants que hi ha en aquest moviment dels cromos de França. Aquí teniu una de les meses revoltes. Aquest és un quadre que té el doctor Albert Rosic a casa seva. És un quadre enorme. Aquí no s'hi veu bé, però és un quadre enorme. Si anem al Museu Marès, trobareu que d'aquests quadres n'hi ha abastament a la sala romàntica i en moltes cases encara em diuen a mi, ah, doncs jo tinc un dels meus avis. Ara fa poc un senyor de Maó, ens va enviar unes fotografies de lo que havia fet un rebesavi seu a l'any 1880 dedicat a la seva àvia, bueno, a la seva dona, no? I també és un quadre d'aquestes característiques i que es veu que era, per aquest senyor, per aquesta família, una família molt pudent de Menorca, era la joia, o sigui, era el que ensenyaven quan venien els de fora, ensenyaven el quadre. Imagineu-vos la importància que tenia per aquesta gent tenir color imprès en allà. Avui en dia tenim la idea de que els cromos són per nens o que les col·leccions dels cromos van fonamentalment adreçades a nens. Però a l'inici no era així. Era tot just el contrari. Us parlava abans de que els comerciants van veure en això una manera de fidelitzar els seus clients cap a un producte determinat i qui tenia els diners per comprar coses en aquella època, 1870, 1880, no eren els infants, eren els adults. I aquí teniu un exemple. Aquest és un retall de diari de l'any 33, molt avançat. En podríem trobar altres. De fet, en tinc molts altres. En el que veiem, què estampites col·lecciona vostè? Perquè era, era socialment molt important el tema del col·leccionisme i hi ha manta d'articles en diferents diaris des de 1880 fins a 1930 que parlen del col·leccionisme de maneres molt diverses. I amb la fotografia aquesta, si la veieu, hi ha un nen, un, que és aquest, bueno, que sembla un infant aquest d'aquí, la resta no, eh? I si veiéssiu altres fotografies d'altres articles de diari, que quan la fotografia ja s'incorpora en els mitjans gràfics, veuré que la majoria de gent que parla de cromos són gent gran. Públic adult. Aquí teniu Cabot, Canals i Rovellat, Quincallers. Zapateria José Muixart. Això no està pensat pels nens. Els nens no compraven sabates ni compraven quincalla en allà. I si veieu, l'estètica d'aquests cromos eren cromos francesos, perquè el que primer ens arriben aquí són els cromos aquests encunyats i estampats que us deia petits que venien d'Alemanya, que després també van venir de França, però quan els nostres comerciants i industrials van a França el 1878, el que s'emporten aquí la idea és que a França això és una indústria que funciona perfectament normalitzada i el que fan les nostres impremtes d'aquí és comprar els cromos en allà i aquí estampillar al darrere dels cromos el que bonament convingui cada comerciant o cada indústria. Tenim un cas molt curiós que val la pena comentar-ho. Era tan popular, cridava tant l'atenció, tenia una estampa impresa a color que tothom en volia tenir una. Llavors hi havia un avispat publicista barceloní que el 1880... fa la idea de que l'omnibus aquest a cavalls que anava de la plaça de Catalunya fins a Gràcia, es veu que la gent no l'agafava. Suposo que perquè seria car o perquè abans la tradició d'anar a peu a molts llocs doncs era més comú que no pas ara. I per fer que la gent, per atreure la gent que vingués aquí, es va copiar una cosa que funcionava a Brussel·les, que aquí teniu un dels bitllets de Brussel·les, i aquí teniu uns bitllets d'aquí de l'omnibus de Gràcia que són del Museu Frederic Marès. És molt interessant perquè resulta que, clar, aquests bitllets que tu compraves van ser les primeres col·leccions que van tenir doncs, de tipus regionales o del Quixot o aquestes propagandes, aquestes publicitats d'empreses concretes, Plata Meneses, veig aquí, o Farmàcia, la que sigui, doncs van cridar tant l'atenció que van generar un problema públic, de seguretat pública. I si m'ho permeteu, és molt ràpid, llegiré. 1882, diari El Diluvio. Està copiat de La Vanguardia, perquè La Vanguardia va agafar aquest article del Diluvio i ho va publicar ella. Diu, ayer,
a cosa de las 7:30 de la tarde, un bárbaro cochero de un coche de la tranvía de Barcelona, a Gracia, dio un cruel varazo a un pobre chiquillo que sin duda iba en busca de cromos. La víctima cayó a acera cerca de la casa del señor Llopart, dando lastimeros gritos. Se agolpó mucha gente, que apostrofó al brutal cochero, pero vimos que este sacudió a latigazos al tiro y siguió el coche a su marcha. No sabemos si terminó en esto el lance y sentimos ignorar el número del coche para designárselo a la empresa, a fin de que premiara al salvaje Auriga. Lo hemos dicho varias veces, porque ya en artículos anteriores. Y lo repetimos, por humanidad. Deben suprimirse los cromos de los billetes, porque van tras de ellos las criaturas y ocurrirán muchas desgracias si no se suprime este aliciente. Creava inseguretat pública, van haver tants accidents a Barcelona de criatures i de gent gran que per agafar els cromos dels que anaven en l'omnibus pues patien accidents o patien el mal caràcter dels cotxers o fins i tot d'algun usuari, que al final l'Ajuntament de Barcelona va decidir prohibir la utilització de cromolitografia en els bitllets. I van tornar el bitllet en blanc i negre, amb el numeret i para de comptar. Com a mínim, he pogut trobar 15 articles que parlaven d'incidents amb el tema dels bitllets del tramvia. Fixeu-vos com era d'important captar l'atenció amb el color imprès que es va utilitzar per aquesta incipient manera de promoure el transport públic. Tot tipus de productes. Ara pensarem amb els nens. El vigor del cabello del doctor Ayer. O, perdoneu. Quan vols fer una cosa... Aquí. L'insecticida Caubet, la montenegrina. Callicida Matute, i el més curiós de tots, sífilis. Si tu tenies una malaltia de transmissió sexual, te n'anaves a la farmàcia o a la potingueria que hi hagués en el barri i compraves la pomada per la sífilis i et donava un cromet. I et feies la col·lecció. En aquest cas és de Medios de Transport, que és una col·lecció francesa, que demostra que clarament els cromos estaven pensats pels nens des del primer moment. Això... ho demostra clarament. Tot tipus de productes es van utilitzar, tot tipus de productes es van utilitzar, no us ho podeu imaginar, tot tipus de productes es van utilitzar els cromos. I es van tocar tot tipus de temàtiques. Aquí teniu unes col·leccions que són molt interessants, que són les dues primeres col·leccions que tenim enteses com a col·leccions fetes i pensades aquí a Barcelona, que són les de la xocolata juncosa. Una és del 1894, de la guerra del general Margallo, d'Àfrica, 12 cromos, amb el dors en blanc, i la segona és la magnífica col·lecció de 36 cromos que està datada al 1897 de la Guerra de Cuba. En les dues col·leccions de cromos, els espanyols guanyen de golejada en els magrebins, en els indians de Cuba, amb els americans, que hi ha alguns cromos que fan molta gràcia perquè és que se'ls veu corrent als americans. Va sortir un article a La Vanguardia que parlava d'aquesta col·lecció en concret de Cuba i deia que Juncosa va guanyar la guerra de Cuba. Després aquí teniu una altra col·lecció, és de la Primera Guerra Mundial, del 1914, és de Jaume Boix, i és una mena de cosa que era bastant costum a França amb el tema de postals, que és que feien en diverses postals, feien com una imatge molt més gran. I aquí Boix ho va copiar i va fer, amb 18 cromos, es formava l'efígie del monarca o de l'estadista que representava un país que estava en la contesa de la Primera Guerra Mundial, i al costat, doncs, batalles i fets de guerra d'aquella època. Al darrere l'explicació és molt interessant. Clar, el 1915 comença amb tota una batalla d'estats i de nacions que es posen en guerra, però què li passa? Que el 1917 li maten el tsar, el Nicolau. I com li maten el Nicolau i encara està la guerra en marxa, no se li ha hagut una altra cosa que demanar qui mana ara a Rússia. Manava Trotsky. I teniu una empresa burgesa catalana tradicionalista que per ells els carlins eren una cosa d'esquerra, fent propaganda de la Rússia roja a través de Trotsky, que és una cosa inaudita. Aquests cromos són difícils de... els de Trotsky són difícils de trobar, però encara s'hi troben alguns quants. Tot tipus de temàtiques. Com veieu aquí, la campanya d'Àfrica, coses d'història, aquí teniu per aprendre els oficis, els animals,
per aprendre a llegir en 5 idiomes diferents, en italià, en francès, en espanyol. Aquí teniu com seria l'any 2000 i l'any 2500, aquestes col·leccions de com serà el futur i s'inventaven els cotxes volants i aquestes coses així. Amb el tema esportista, doncs aquí veieu un domino de cartró. Aquest domino és de cartró, són cromos. Que hi ha el domino deportivo, després els motoristes, que eren aquests esports incipients de finals del segle XIX, començaments del XX, que comencen a emergir, com el tennis, com el futbol, les primeres col·leccions de futbol, una col·lecció extraordinària de cromos retallats de jugadors, de boxejadors, que a més l'empresa, si portaves tants envoltoris de les rajoles de xocolata, et regalaven un ring de cartró perquè tu fessis allà les teves batalletes amb els... Clar, això, fixeu-vos, poseu-vos a l'any 1907 o 1908 o 1914 i això era extraordinari en aquella època. Cinema. El cinema també hi romp amb els cromos perquè és una de les coses que socialment va tenir moltíssim d'impacte i es van fer incomptables col·leccions de cinema. Aquí en teniu unes quantes. Aquí teniu una col·lecció molt curiosa del Gordo i el Flaco, que eren tres cromos que es muntaven i que s'aguantaven de peu i que servien d'adorno amb les cases. Aquí teniu una col·lecció de cartes molt, molt curiosa, de Juncosa. Es van fer moltes cartes. Per tant, ja veieu tot tipus d'empreses, tot tipus de temàtiques. Els il·lustradors. Seria important, i aquí sí que caldria fer un estudi molt més seriós, de com els diferents il·lustradors, ninotaires, dibuixants, pintors, doncs van ser responsables de la creació de moltes d'aquestes col·leccions que avui les veiem com petites obres d'art. Aquí tenim un exemple tret del llibre, tenim cromos de la Barta, tenim cromos de Llacuna, de Païssa, d'Albert Mestre, d'en Llaveries, d'en Bofarull, de la Peles Mestres, de l'Utrillo, del Martínez Sorroca, de Vicent Buil, del Tínez... Hi ha moltíssims il·lustradors. El problema més greu és que hi havia alguns dibuixants, alguns pintors, que els hi feia com vergonya posar el seu nom, perquè això era una obra menor i acabaven les mans, en fi, que no els hi semblava que fos molt. I, per tant, van deixar de signar moltes d'aquestes col·leccions. Hem fet un estudi de les col·leccions que ens han arribat a uns quants col·leccionistes que tenim prou material com per poder treure una primera estadística i de 3.000 col·leccions diferents hem vist que només un 40% estan signades. Per tant, vol dir que un 60% de col·leccions no sabem quins són els il·lustradors, tot i que en molts casos sí que podríem saber pel tipus d'il·lustració que ells feien en les revistes de l'època o fins i tot per les pintures de l'època podríem arribar a esbrinar quin és l'il·lustrador. Però la majoria d'il·lustradors no estan identificats en els cromos. Convindria, dic jo, que alguna persona que tingués coneixement suficient per fer una història de la cromolitografia dels il·lustradors en els cromos aquests i poguessi posar l'ull per treure més informació al respecte, perquè ja dic, grans il·lustradors que encara que fos amb una mida molt petita, van fer veritables obres d'art. Precedents europeus. Aquí a Catalunya, a Barcelona, que és on entra tot això i on les impremtes de Barcelona són les que generen les grans col·leccions que després abastaran tot l'estat d'Espanya, tot això ens ho copiem de fora. O en tot cas ens inspirem molt, molt amb allò de fora, per no dir copiar, però ens inspirem molt amb allò de fora. I a fora ja feia anys que hi havia empreses molt importants. En el llibre poso 6 referents, aquí només us en poso 3, que són molt, molt interessants. La xocolata francesa Guerin Boutron és la primera empresa que fa col·leccions llargues, o sigui, fa 72 cromos, 84 cromos de col·lecció, que de fet el 72 o el 84 no és més que la mida de la resma de paper, quants cromos surten i tants són la col·lecció. Són els primers que ho fan, després ho copia tothom. Però Guerin Boutron té identificats els primers cromos. Aquest és una col·lecció de 72 cromos de l'evolució dels uniformes fins a 1890, em sembla que és, de francesos. Després està Stolberg, és una empresa alemanya que fa uns àlbums preciosos, gruixuts, amb cuir repujats, estampats, daurats, i aquesta empresa s'inventa les sèries de 6 cromos i fa un àlbum que hi ha 50 sèries de 6 cromos, que cada sèrie té una temàtica diferent.
amb unes il·lustracions magnífiques. Aquí es veuen molt petits, suposo, però unes il·lustracions magnífiques, magnífiques. Després això aquí ho copiarien altres empreses, entre elles Nestlé. I després està la gran empresa que va utilitzar el cromo com a element de promoció i de publicitat per antonomàsia, que és Liebig. Liebig és una empresa de capital alemany i anglès, però està instal·lada a Uruguai, a Fray Bentos, i fa una mena d'extracte de carn. O sigui, agafen les carns allà, les trituren, les foten en un pot i les envien aquí. Això era molt car i no tothom s'ho podia permetre. Què fa? Col·leccions de cromos. Col·leccions de 6 cromos. Cada col·lecció és diferent. Va fer més de 10.000 col·leccions de 6 cromos i les va fer en italià, en espanyol, en anglès, en alemany, en holandès, en francès, o sigui, en molts idiomes, perquè el seu producte es venia a molts llocs. És l'empresa, ja dic, per excel·lència, que utilitza el cromo com a referent de publicitat i de merchandatge des del seu començament a 1880 fins al seu acabament a 1950, que són els últims cromos de les sèries italianes. Aquests són precedents europeus que després copiem aquí. El cas Nestlé i la paraula nesletismo. Això és una curiositat que ens passa a casa nostra. Estava tan enganxada la gent a fer col·leccions de cromos als anys finals dels 20, començaments del 30. El 30 és el primer àlbum de Nestlé que fan aquí. Nestlé és una empresa francesa, suïssa, que publica els seus materials a França i que després aquí fa que aquests materials doncs, estiguin traduïts a l'espanyol. I són, com veieu aquí, sèries de 12 cromos petitets que sortien a les rajoles de xocolata petitetes i que es anaven enganxant per sèries i anaven tan buscats, es van fer tan famosos, que surten en els diaris i en els mitjans de comunicació d'aquella època, surten moltes anècdotes de persones importants que estaven enganxades a la col·lecció de Nestlé. Hi ha un diari de sessions del Congreso de l'any 1931, em sembla que és, abans de la República, 1930, no recordo, que hi ha un diputat que li diuen a un altre, escolti, miri, vostè, en lloc d'estar tot el dia enganxat en el seu àlbum de cromos i ensenyar-nos a tots els cromos que té i els que li falta i preguntar-nos si els tenim nosaltres, faci per favor la seva feina, que per això l'han escollit diputat. I això està en el diari de sessions del Congrés dels Diputats. A l'edifici primer que va tenir Nestlé a Barcelona està al costat de la comissaria de Via Laietana, just a l'edifici del costat de Via Laietana, i no sé si veureu, no sé si us hi fixareu, que aquí hi ha com una mena de munió de gent. D'això se'n deia la borsa dels cromos. Aquí hi havia un grup de gent adulta, amb algun nen, però de gent adulta, que cada dia, matí i tarda, estaven allà no per bescanviar, sinó per comprar o per vendre cromos. De manera que hi ha anècdotes que estan recollides en el diari, hi ha un article que parla, literal, un article a 2 pàgines, parla de la borsa dels cromos i del que es fa aquí, fins i tot en algun moment es diu que mentre se senten crits del que passa al costat, ja imagineu el que passa al costat, doncs aquí s'estan venent i canviant cromos, hi ha anècdotes de cada cop i volta para un cotxarro tipus Rolls Royce enorme, baixa un senyor amb gorra, qui li obre la porta i surt una senyora allò vestida com si anés a l'òpera, el cotxer, el conductor aparta la gent i va anar un senyor que venia a cromos i la dona aquesta li diu, vull 2 àlbums sencers, 30 duros, tingui, ja ha fet el dia. Vull dir, 30 duros d'aquella època. Va haver dos anècdotes molt curioses. Del primer àlbum de Nestlé hi havia una sèrie de tratges regionals i hi havia un cromet de la Lagarterana. I no se sap, perquè no està clar, si això va ser un muntatge publicitari de la pròpia marca Nestlé, però de cop i volta surten en tots els diaris de Barcelona, tots els diaris de Barcelona, que un ric americà, senyor Johnson, pagarà 5 pessetes per cada cromo de la Lagarterana que li envien a la redacció d'aquest diari. Imagineu-vos, any 30, 5 pessetes d'un cromo que és gratis. Es genera un caos terrible de gent intentant fer-se amb la Lagarterana, genera una altra vegada una situació d'inseguretat pública, torna a aparèixer l'Ajuntament de Barcelona dient prou amb tot aquest tema de la compra-venda i desmunta la borsa perquè aquí ja s'està accedint al tema i això ja porta fins i tot a que hi hagin algunes baralles, doncs s'ha acabat el tema.
no s'ha sabut mai, almenys jo no he estat capaç de treure l'entrellat de si això va ser un muntatge publicitari per donar més nom als cromos de Nestlé o si de veritat hi havia aquest senyor Johnson als Estats Units que pagava 5 pessetes, perquè, escolteu-me, 5 pessetes i volia 3.000 cromos, doncs són 15.000 pessetes d'aquella època. És una fortuna que podies comprar dues cases. I aquesta paraula de nesletismo se la inventa un periodista. Tota la gent, i en hi havia tanta, creieu-me, tot l'estat espanyol, que estava loca amb el seu àlbum de Nestlé sota el braç per aconseguir l'últim cromo, que se li va denotar la malformitat del nesletismo. Tu tens nesletismo. Col·leccions de cromos. Nesletismo. Els àlbums de Nestlé van fer molta, molta fortuna, van ser molt, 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 molt importants per la franja aquesta d'època del 1930 fins al 1954 o 55, em sembla que és quan deixen de fer-ho. Quan acaba Nestlé amb els seus àlbums de cromos, apareix una empresa que es diu Bimbo, no sé si us sona, que reprèn una mica la mateixa idea que va tenir Nestlé en el seu moment, però amb els productes de bolleria de Bimbo. I entrem al tema dels cromos de Jaume Boix. I per què Jaume Boix? Doncs perquè un dia que estàvem la meva dona i jo a casa, amb el tema dels cromos, vam agafar un cromo i li vam donar la volta, i això què és? I allà posava Jaime Boix, Hospital 46, Barcelona. I beneits, diem, bueno, doncs anem a investigar a les xarxes, a les hemeroteques, a alguna biblioteca, què és Jaume Boix i res. Escadusserament, amb alguna publicació de botigues antigues de Barcelona, surt algun text de Jaume Boix, amb alguns articles, amb algunes revistes d'arxivistes, surt algun tema una mica puntual de Jaume Boix, però amb molta desinformació. Per tant, diem, bueno, doncs centrarem la nostra investigació amb els cromos de Jaume Boix. I vet aquí que ens hi trobem la sorpresa que Jaume Boix és una persona molt, molt, molt llesta, o molt espavilada, no sé si llesta o espavilada, que va fer dues coses, després us ho explicaré una mica més de detall, va fer dues coses molt importants. Una, totes les col·leccions que treia avisava a tots els seus amics periodistes i els hi enviava una col·lecció perquè la tinguessin, amb l'obligació que aquests periodistes ho posessin en els diaris, de manera que de cop i volta tothom sabia, i a tot l'estat espanyol, que Jaume Boix havia fet la història, els cromos de la història de la independència, de la guerra d'independència, per exemple. I després va fer una altra cosa molt, molt important, que després el van imitar tots. El 1895, Jaume Boix posa un anunci dient que la seva xocolata portarà a dintre de la rajola de xocolata un cromo d'unes nines, que són els primers que va fer. 1895. Fins a llavors, quan algú comprava un producte, el botiguer li donava un cromo. O una col·leccioneta de cromos, el que repartís en aquell moment, però ho donaven en mà. No, el producte estava separat del cromo. Jaume Boix, i aquí va ser una cosa que va ser, bueno, que ens ha acompanyat fins avui en dia, decideix que ell no, que ell ho posa dintre de la rajola. Per què? Perquè si aquesta rajola es compra al carrer Hospital 46, que és on tenien la botiga, doncs no passa res. Però si es compra a León, aquell senyor o aquella senyora que ho compra a León també trobarà el cromo. I si el cromo li agrada, la propera rajola de xocolata que compri no serà de la Industrial Leonesa, o no serà de Mantecover, o no serà de la Colonial, serà de Boix. I de cop i volta, aquest enganx en el col·leccionisme es fa a partir del producte en el producte dintre. Jaume Boix és una nissaga molt, molt curiosa, perquè diuen que són xocolaters des de 1754, em sembla. Sí, des de 1754, i per tant, amb aquesta declaració passen a ser els xocolaters en actius més antics de tota Espanya. No només de Barcelona, no només de Catalunya, de tota Espanya, el qual és una cosa molt important. Recordeu que en aquella època, finals del segle XIX, hi havia dues maneres molt importants de demostrar a un usuari teu, a un client teu, que la teva empresa és bona i és potent. Una fàbrica model. I en tots els productes de tot tipus d'empreses, en les factures o en les caixes, hi anava l'estructura de la fàbrica. Era molt important. Mireu el que tinc. Mireu si sóc bo. I després una altra cosa molt important, que era el pedigrí. Jo sé fer xocolata, perquè la meva família el porta fent des de 1754. Aquest acaba d'arribar ara. O sigui, els de Juncosa són des de 1800. Què m'estàs dient? Si són uns pardillos. Aquesta és la història.
Per tant, aquestes dues coses que eren molt importants en qualsevol tipus, en tots els sectors, en qualsevol tipus d'indústria d'aquella època, era la botiga que tinc o la indústria que tinc, l'antiguitat, el llinatge que tinc jo al darrere d'això. Xocolates Eudald Bois, que és aquest postal que hi ha aquí, aquest cartell que hi ha aquí. La primera fàbrica està, és una fàbrica amb un bògit a mula o a cavall, al carrer Cervelló, al costat del carrer Hospital, cantonada Hospital. Eudald Bois, les males llengües diuen que aquesta imatge que hi ha aquí, el que és gros i està així cap endarrere és el senyor Eudald Bois, i el que és així esprimatxat i poca cosa és son fill. En tot cas, el 1840 ja tenim l'Eudald Bois instal·lat al carrer Hospital i al carrer Cervelló. Ho sabem perquè ja han comprat fins i tot una tomba aquí al cementiri del Poble Nou. Tenim el document que demostra que ja s'havia... I el pare Eudald Bois, cap al 1874, mora, i és Jaume Bois qui agafa l'empresa aquesta. Dels altres germans que hi ha a la família Bois, doncs un és metge, l'altre mora molt jove per una de les onades de grip que hi havia aquí, l'altre és una dona i, per tant, no juga, i després hi havia un altre que era es veu que era una mica faltat. I, de fet, aquest senyor acabarà vivint a la fàbrica a Sants i no podia fer-se càrrec. Per tant, Jaume Bois es fa càrrec de l'empresa i el primer que decideix és dir, aquí al carrer Cervelló, encara que haguem posat ja una caldera de vapor i hem canviat el bògit per una caldera de vapor, no podem arribar a competir perquè hem de fer molta producció, molta producció. Me'n vaig a comprar un terreny. I els terrenys de Sants estaven molt barats. Molt barats. I es compra una fàbrica el 1880, bueno, construeix la fàbrica Modelo de Jaume Bois al carrer Sugranyes, que abans es deia carrer de la Merced, quan Sants era Sants, i després van canviar-ho. I allà està la gran fàbrica de Bois. Aquest és un dels cartells, veieu un cartell d'una estètica fantàstica. Aquests cartells, la majoria de cartells que són estampats i encunyats provenien d'Alemanya, de fàbriques alemanyes, de cartró. Després aquí ja hi ha alguna empresa com Bassas que fa a Badalona i aquí a Barcelona cartells del mateix nivell, però veureu que l'estètica de molts cartells de xocolates d'aquella època és molt semblant perquè tots venien del mateix lloc. Xocolates des de 1754. Aquí no ho veureu, però Bois va ser... Bois no, hi ha el seu hereu, que va ser el senyor Feliu Petit. Van fer una de les campanyes de publicitat que va ser molt famosa als anys 20, que era aquella publicitat racional. Si no només t'havia de dir compra'm a mi perquè sóc bo, sinó que jo t'explicava per què sóc bo. O sigui, et dic, bueno, la xocolata Anèlia va ser una de les grans empreses que en aquella època va fer aquesta gran campanya de publicitat racional, que estava molt de moda als Estats Units, va venir aquí pels publicistes de Barcelona. Fins i tot Xocolata Anèlia va utilitzar el primer avió, un biplà d'aquells que portava una cosa que posava xocolata Anèlia i tot això. Després se'n va anar al garet i tot plegat, però bueno, Bois, Feliu Petit, copia això per dir que som molt antics, som molt bons. No? I a més fa articles en el diari, aquest és d'Espanya en fin de siglo, fabricació de xocolata i Jaume Bois. La veritat és que Jaume Bois, la família Bois, el 1754, no eren xocolaters. No ho eren. Nosaltres, la meva dona i jo ens vam tornar bojos buscant informació en l'arxiu històric, en el contemporani, a les hemeroteques, on podíem veure que hi hauria una escletxa per poder informar. Res. De cop i volta ens arriba a les mans una cosa que possiblement aquesta nissaga provenia d'Igualada, cap a Igualada. Dos dies a l'arxiu, tancats allà. I gràcies a les arxiveres que els hi vaig caure en gràcia, pel que sigui, i em van ajudar traient-me unes coses que no les havien tocat des que les van arxivar per primera vegada fa 50 anys. O sigui, allà estaven. I vam arribar a trobar les nissagues d'aquesta gent, l'avi del Jaume Bois, o sigui, el pare de l'Eduard Bois, era el Mateu Bois i era un insigne fabricant de paper d'Igualada. O sigui, era una família molt posada amb diners. Molt posada. I per la raó que sigui, perquè es veu que tenien uns quants fills, almenys els que sortien allà a les llistes, en fi, arriba un moment que dius, bueno, ja prou, ja està, no? Perquè era... Envien a l'Eudald cap a Barcelona i a mig camí, no se sap com, no sabem bé si a Martorell o per aquí, perquè les dades aquí queden una mica enfosquides, Martorell surt com a... Bueno, es casa. Es casa amb una pobilla d'una família també benestant, una pobilla que es diu Boix. Perdona, que es diu Serra, perquè el seu pare, que és Jaume Serra,
Jaume Serra, sí que consta com a xocolater des del segle XVIII. Per tant, és molt possible que aquesta propaganda, publicitat, no mentidera, però no gaire sincera, pugui ser mig veritat. Són xocolaters des de 1750 per part d'àvia, no per part de boix. En tot cas, si no ne vero, he ben trobat-ho, i els hi va colar. Amb la guerra que van tenir aquí, que després ara us explicaré, va colar això. Jaume Boix era molt avispat. Quan fa la fàbrica Model, diu, home, és que si li posem xocolata a Boix, això és molt normalet, no? Hauríem de fer una cosa més grossa. I ell diu, no, el meu xocolata li diré la Colonial. I va empaquetar les rajoles de xocolata amb la Colonial i va repartir per tot arreu la Colonial, va obrir un magatzem a Madrid amb la Colonial, al carrer del Carmen, número 1, o sigui, no a qualsevol lloc, no? Allà en un lloc cèntric. Ailes, que hi havia una empresa que es deia la Colonial a Madrid, dels germans Mèric, que eren dos germans andorrans, que van venir a Barcelona a posar una xocolatera i aquí els xocolaters els van dir tireu cap allà, que aquí no feu res vosaltres. Se'n van anar a Madrid, van fer fortuna, van fer una empresa molt gran, però és que, a més, tenien el vistiplau de la monarquia dels Borbons perquè era una empresa que proveïa la Casa Reial. Però Jaume Boix no va baixar del burro. Van tenir un plai que va durar 10 anys, en què des d'allà li deien tu no pots utilitzar Colonial. Diu, bueno, doncs vale, no utilitzo Colonial. La nova Colonial. Que no pots utilitzar la nova Colonial. Però la Colonial catalana. I que no baixo del burro. Aquest era el Jaume Boix. O sigui, un tio que... Palante. No li importa que hi hagi pel mig. Va acabar com el Rosari de l'Aurora, evidentment, va haver de retirar tot. La gràcia és que hi ha alguns cromos de la sèrie de Boix que pel darrere posen la Colonial i que després estan tatxats i posa la nova Colonial i estan tatxats i posa la Colonial catalana i al final posa Jaime Boix i ja està, tu. O sigui, és curiós veure que també hi havia moltes bufetades amb el tema aquest, perquè penseu una cosa, la xocolata, la indústria de la xocolata a finals del segle XIX, era una de les indústries més riques que hi havia en el nostre país. Si tu eres un mestre xocolater, que tenies una indústria de xocolata que podia fer producció, estaves banyat en or. Després entra el cafè. El cafè ja canvia les coses, perquè la beguda que totes les famílies catalanes prenien quan sortien o quan estaven a casa era la xocolata. En alguns casos, les cases benestants fins i tot es portaven el mestre xocolater amb la seva pedra i allà els hi preparava in situ, a casa seva, molia, bullia i preparava la xocolata. Però si tenies una indústria de xocolata i Boix va arribar a fabricar 10 tones de xocolata diàries. Són moltes tones de xocolata diàries. Això és el que ell anuncia en els seus mitjans, bueno, en els diaris. Aquí teniu la fàbrica de Boix, és una visió idealitzada de la fàbrica de Boix, però després els plànols veiem que s'assemblen molt i molt. Tenia fins i tot uns horts d'on agafava herbes que després utilitzava en algunes fórmules de xocolata. Veieu aquí al davant que hi ha una casa, que era la casa on estava l'oficina de la indústria, perquè l'oficina central estava al carrer Hospital i es va mantenir al carrer Hospital, però aquí és on vivia aquell germà que us deia que, bueno, pues que era una mica més disminuït i el tenien aquí de guarda. I no sé si us hi fixeu, en aquesta zona de la dreta de la casa, que hi ha com una mena de gàbies, el Jaume Boix era un apassionat de les aus exòtiques. I aquí tenia, fins i tot era un dels membres de l'Associació Avícola Catalana, havia guanyat, surt com a guanyar grans premis per tenir aquest ocell o aquell gall, i anava a comprar i pagava diners i anunciava, escolta, vull un gall, no sé què, pago fins a tantes pessetes. Era un enamorat en Jaume Boix dels aus, i aquí tenia doncs, una mena de petit zoològic, de petit aviari, a la mateixa fàbrica de Sants. I una cosa molt normal que us poso aquí, que passava en aquella època, és que es tiraven els trastos entre uns i els altres. Chocolates Jaime Boix, un aviso a mis consumidores. El acreditado chocolate de 4 reales con envoltorio de papel blanco litografiado al cromo, ojo, no al cromo, que hace tiempo elaboro y que merece el más grande favor del consumo, es imitado por otros fabricantes. Y lo advierto al público para que no se deje sorprender, pues el de mi marca, Jaime Boix, un indio cabalgando a caballo a escape y cubierta de papel blanco, es 100 veces superior que el de sus imitadores, al punto que estos jamás sabrán igualarlo. Poca broma.
Això que diu el Jaume Boix, ho diu Juncosa, ho diu Ametller, ho diu... En fi, tots ho diuen. Tots acaben publicant coses d'aquestes així. I arribem, estem enfocant ja al final, no seré més pesat. Arriba un moment, a finals del segle XIX i al tombant del segle XX, que hi ha tres grans empreses que fabriquen la xocolata de tota Espanya. Jaume Boix, Evarist Juncosa i Ametller. De Ametller sabem moltes coses. Tenim la casa, tenim l'Institut Ametller, han sortit publicada manta de llibres, sabem la vida de l'Antònia i de l'Antonio, d'Evarist Juncosa també sabem molt de tots els rius familiars que van haver, que van acabar partint peres i l'Evarist Juncosa inicial es va acabar doncs, convertint en quatre xocolateres diferents, que a més competien entre elles, i està Jaume Boix, que era doncs això, el que considerava que els carlins eren com progrés d'esquerra. Imagineu-vos, aquest és el tarannà, fundador també de moltes associacions empresarials d'aquella època, defensor de l'esclavisme en un manifest que fan. Aquestes tres empreses van entrar en una batalla pel producte, però sobretot van entrar en una batalla per les col·leccions de cromos. Fins al punt que això va durar molt de temps. Nosaltres vam tenir la fortuna de parlar amb el fill d'un dels últims encarregats de la fàbrica Boix quan ja estava a les Acaballes, però encara i així a les Acaballes feia cromos. I el que ens explicava aquest senyor, que és un senyor gran, que és un senyor que deu tenir ara doncs, quasi 80 anys, ens explica que el seu pare li deia que havien arribat a les mans amb altres xocolaters perquè la col·lecció de cromos de Boix era molt millor que la teva. O sigui, si jo faig un mapa d'Espanya, tu, què estàs fent, tu? Tu fas uns cromos d'animalets, que els té tothom. Arribar a les mans per això significa una passió brutal que no ens podem imaginar. Els cromos generaven aquesta passió. Aquestes tres empreses van entrar en una batalla que va durar anys i anys i que se'n va fer ressò, fins i tot als mitjans de comunicació. Molt ràpidament, si Jaume Boix treia una col·lecció de cromos que era una baralla de cartes, Ametller i Juncosa també. Si Ametller treia una col·lecció de Reis d'Espanya, Juncosa i Boix també. Si Boix treia una col·lecció de com es juga al futbol per saber les regles, Ametller treia la mateixa col·lecció, explícitament la mateixa col·lecció. I quan arriba la guerra o quan parlem de toreros, cada col·lecció que treia Jaume Boix, Ametller o Juncosa era contestada amb una col·lecció semblant o similar per Ametller, per Juncosa o per Boix. I això, ja dic, va durar anys i anys i anys i se'n va fer ressò a la premsa també, perquè mireu la importància que tenia la col·lecció de cromos en aquella societat illetrada. Una societat que es nodria molt de la informació sobre la literatura, el Quixot, els Miserables, el Comte de Montecristo, 20.000 leguas de viaje submarino, 80 dies pels cromos. O sigui, moltíssima gent d'aquelles generacions entren a la literatura que nosaltres ara coneixem com a literatura universal o clàssica, no perquè hagin llegit el llibre, no perquè tinguin el llibre. Imagineu-vos la xarxa de biblioteques que hi havia en aquella època, imagineu-vos els llibres que hi havia amb els obrers que venien a Barcelona que amb prou feines tenien per comprar menjar. Els cromos sí que els explicaven totes aquestes històries. I els explicaven la història natural. I els explicaven les conflagracions que hi havia en el món. I com la mateixa col·lecció de cromos la tenia l'encarregat de la fàbrica, el nen que feia els encàrrecs i el dueño, de cop i volta, per primera vegada, es democratitza el col·leccionisme popular. Tots tenen la mateixa col·lecció, a tots els hi falta el mateix cromo, o entre ells han de trobar-se, cosa que en aquella època era impensable, aquesta barreja de classes, perquè jo tinc el cromo A i a tu et falta el cromo A. Molt ràpidament, de les 81 col·leccions que tenim detectades de Boix, ja estem acabant, n'hi ha unes que sí que voldria assenyalar molt especialment, que són aquestes quatre. La primera col·lecció d'esports que es fa a l'estat espanyol, a Catalunya o a Barcelona, no és de futbolistes, no és de ciclistes, no és de corredors, és de pelotaris. Era tan important el joc de la pilota a nivell social a la Barcelona, això en Permanyer ho explica perfectament, era tan important la vida social que feien els senyors en els high-alai que hi havia a la Rambla o per Barcelona, que el que primer va cridar l'atenció és fer una col·lecció de cromos de peloteres que van, no buscats, no, buscadíssims, perquè no se'n troben, és molt difícil trobar-los, però clar, és
la prehistòria del col·leccionisme esportiu que avui en dia omple el mercat de Sant Antoni els diumenges. Aquí està, aquí s'inicia tot i és Jaume Boix qui ho fa. Una altra col·lecció molt interessant que també dona fe de la idea que tenia de quin era el comprador de la xocolata. Jaume Boix, o qui sigui, o la persona que estigués encarregada de decidir els cromos, perquè parlem de Jaume Boix perquè és la marca, però no sabem qui estava al darrere de la decisió aquesta, fa una col·lecció de 50 cromos d'oficios de senyorites. I no, l'oficio no és només allò de cuinar o planxar. No, no. 50 cromos que a començaments del segle XX li diuen a les dones, evidentment a les dones benestant, que poden ser doctores, que poden ser xoferes d'un cotxe, que poden anar en bicicleta, recordeu la gran discussió que va haver social sobre si les dones podien anar en bicicleta o no, quan les bicicletes es comencen a popularitzar, els homes podien anar en bicicleta, no hi havia cap problema, però les dones no. Hi havia dones a l'any 5 o a l'any 6 que havien estat agredides per homes perquè consideren que era lleig anar en bicicleta. Doncs aquí Jaume Boix li diu, podeu anar en bicicleta. I li explica 50 oficis que poden tenir les dones, també està la de cantant d'òpera, la de copletista, en fi. I això és una cosa extraordinària, perquè des del punt de vista del segle XXI, amb aquest viatge feminista, ho trobem normal. El 1904 no. Era absolutament extraordinari que algú s'atrevés a fer una col·lecció pensada per dones, per dir-li a les dones el que podien ser si volien, o si podien. I aquest és el context i per això és important assenyalar-la. I això també ho fa Boix. Després ho fan altres empreses. Les col·leccions que us he comentat de la Guerra Civil, ai, de la Guerra Europea, que estan signades per Chantecler. Durant molt de temps s'havia pensat que Chantecler era un pintor francès i que aquestes sèries venien de França, comprades aquí, i després es va descobrir que era un pintor molt renombrat, Vázquez de Úbeda, em sembla que es deia, aquest senyor. I després, del 1921 al 1924, ja no és Jaume Boix, és el seu hereu, en Feliu Petit, fa una extraordinària col·lecció també de jugadors de futbol del Barça que omple els diaris i que fa que en les botigues de xocolata es facin cues de senyors comprant xocolata. I això està dit en els diaris. No és que ens ho inventem, no és una fake news, és una cosa que podem documentar amb els mitjans. En el llibre, de fet, posa totes les cites perquè pugueu, qui vulgui, buscar quin és l'origen, però aquesta col·lecció també va ser molt i molt buscada i és una col·lecció que impressiona molt perquè és un format molt i molt gran. I jo continuaria diversos dies més perquè tenim molta cosa a dir, però res, que moltíssimes gràcies per haver estat aquí. Ja que som pocs, estem en família, si teniu alguna pregunta, alguna qüestió, o si voleu dir-nos alguna cosa, o si voleu compartir la col·lecció que us ha cridat l'atenció a vosaltres quan éreu petits o grans o mitjans, doncs aquí estem. Gràcies. Sí, bona tarda, gràcies, moltes gràcies. Jo recordo de nano unes xocolates que no has esmentat però són de Girona, que suposo que saps quines són, que són les Torres Banyoles. I aleshores aquestes jo recordo que també feien col·leccions de cromos. I les tinc aquí, quan parlaves de totes aquestes, les tinc aquí i dic, ostres, no crec que se li hagi passat. Però eren perquè era molt bona la xocolata Torres. Havia agafat una fama d'una qualitat enorme. Recordo a nano quan no es menjava xocolata a casa meva. Gràcies per aquest apunt. A veure, a casa tinc un arxiu amb 150 xocolateres de tot l'estat espanyol, la gran majoria catalanes, petites, mitjanes o grans, i dintre de cada directori de cada una d'aquestes xocolateres estan totes les imatges de tots els cromos que hem anat trobant al llarg d'aquests anys per tenir endreçat, i si algun dia abordem a l'estudi de les xocolateres quines col·leccions van fer, quines impremtes van ser les que estaven al darrere d'això. Torres va ser molt important perquè va ser una empresa que va fer un producte que es va mantenir durant molt de temps, que va començar regalant cromos sols com aquests, perquè clar, avui és que no hem parlat dels àlbums, hi ha tres dies més per parlar dels àlbums i com s'incorporen els àlbums. Torres comença fent cromos sols. Jo no recordo cap col·lecció específica
exclusiva de Torres, sinó que, bueno, com eren les impremtes les que venien els seus cromos a les empreses, doncs aquesta Torres et venia a la mateixa col·lecció que una altra de Vilafranca o una altra de Sants. I després Torres és un dels primers que utilitza àlbums comercials, estem parlant ja dels anys 40-50, que fa que al darrere posi pues, regalo de chocolate Torres i fa la seva propaganda, però l'àlbum és comercial, és de Ruiz Romero o és de Fer o fins i tot de Bruguera, però cada cromet et surt dintre de la rajola corresponent com a Torres, no? I en aquest sentit, ara fa molt poc s'ha publicat un llibre de la xocolata de Girona, l'ha fet l'arxiver de Banyoles, em sembla que és, que parla molt específicament. No és un estudi en el sentit del llibre que jo he presentat avui, que intenta tenir tota la cita documentada i amb tot el màxim rigor possible perquè tot el que diguem sigui contrastable. Allò és més agafar les col·leccions de les xocolateres que hi havia per la zona de l'Estany, del Pla de l'Estany, i posar les col·leccions allà i fer una petita pinzellada sobre com les col·leccions entren aquí. M'agradaria haver parlat amb l'arxiver per explicar-li d'on venen els cromos, perquè n'encerta alguna. Però, bueno, en fi, són altres temes. En tot cas, si voleu tenir una referència gràfica dels cromos de Torres, aquest és un bon llibre. De Torres i altres empreses. Torres va ser una empresa que va fer moltes col·leccions de cromos. No la que més, però sí moltes. I no m'he oblidat. El que passa que el llibre aquest... clar, la idea era fer un llibre pedagògic que expliqués una cosa que fins ara no s'havia explicat. Tenint la possibilitat d'evolucionar això, a fer una enciclopèdia, o sigui, com els Pokémon. O sigui, són petits, però després doncs podem créixer. I la veritat és que hi ha molt, molt de tema per estudiar i no ho pot fer una persona sola, ja us aviso. Gràcies, eh? Gràcies. Sí, bueno, gràcies per la xerrada. Dos temes. Els cromos es feien per una vessant de màrqueting per vendre més, però també per una vessant social, d'ideologia. Qui prenia la determinació de fer o futbol o el que fan les senyores? Perquè jo crec que hi ha dues línies aquí molt, molt diferenciades, no? Sí, interessantíssima la pregunta, perquè a mi m'agradaria saber la resposta. Clar, m'agradaria saber, i no he trobat cap documentació, i us asseguro que ens hem submergit en molt de paper, en molt de text, i no hem trobat com es prenien les decisions en les empreses d'aquesta època sobre qui feia la responsabilitat de prendre la decisió d'aquesta col·lecció o una altra. Està clar que la moda era molt important. Els cromos, no ho he dit, però us ho podeu imaginar, eren majoritàriament col·leccions que no posaven en dubte res del que passava a la societat. En aquest sentit, la seva postura era molt blanca. O sigui, s'idealitzava un model de societat en el que tot estava bé. En tot cas, te l'explicava, te l'assenyalava, però no la poso en qüestió ni la dubto. Hi ha moltes col·leccions de cromos que surten nens treballant, quan parlem de les indústries, que hi ha unes quantes col·leccions de les indústries, doncs surten nens treballant i no passa res. És el normal en aquella època. Jo em temo molt de que conforme apareixen els esports, les xocolateres veuen que els esports criden l'atenció, sobretot a les classes populars, el futbol, a diferència del tennis o de l'automobilisme o del motorisme, és un esport que podia jugar qualsevol persona en qualsevol carrer. Això vol dir que el futbol va impactar, això ho sabeu, suposo, va impactar moltíssim en les classes populars i treballadores, perquè era un esport que podien practicar ells a qualsevol lloc, el tennis no. Llavors, què passa? Que si la gent li agrada el futbol, i jo sé que a la gent li agrada el futbol, el més lògic és que algú pensi en fer una col·lecció de futbol. I si Ametller fa una col·lecció de futbol, jo també, és el que us he dit abans. El jo també, en aquella època, això és molt català, també, però el jo també va funcionar en aquest tombant de segle moltíssim, perquè ens hi trobem col·leccions repetides que dius, escolta'm, cal fer 30 col·leccions de carreres o de treballs? Perquè esteu dient el mateix. O cal fer 20 col·leccions diferents d'hombres importantes, hombres il·lustres, o 15 col·leccions de grandes inventos, totes sortides alhora? És el jo també. Com tot això ho tenim documentat i ho tenim contrastat, podem dir més o menys que es va donar aquesta circumstància de coincidència. Jo crec que les modes van influir en que primer els cromos francesos arriben aquí, la gent s'acostuma, la gent queda captada pel cromo francès, aquest color tan, tan vistós. Hi havia cromos daurats que brillaven moltíssim. Després apareixen les col·leccions, la gent ja queda atrapada ja no en el cromo en si, sinó en la col·lecció, en acabar-la, en tenir-la, en fer-la.
Després, el tema dels esports, que a finals del segle XIX comencen a popularitzar-se. Llavors, anem a fer col·leccions d'esports. A partir del any 10-14, la primera col·lecció de cinema. I llavors ja tot s'omple de cinema, ja desapareixen els cromos més infantils, aquests que dèiem, algunes col·leccions ja es desdibuixen, l'esport ho amara tot i el futbol ho amara encara doblement més. No? Jo estic segur que la decisió la prendria la direcció de l'empresa, perquè els diners són els diners i s'han de dir, però molt probablement això requeia amb, doncs no sé si amb algun familiar que tingués influència, de dir, Jaume, fes-me una col·lecció de dones, perquè jo conec a la Paquita i a la Pepita que m'han dit no sé què, i el Jaume creia. No ho sabem, jo no tinc resposta per això, en tot cas és una opinió sense contrastar i és l'únic que puc dir. No hi ha més preguntes? Jo en tinc un parell. Una, d'on aquesta febre dels cromos? Perquè s'ha explicat, és una febre important, això d'anar a Igualada, tancar-se dos dies en un arxiu, buscar amb el suport de la senyora informació, és remarcable, ho trobo interessant, no? Però és impressionant el que ens has ensenyat i que sembla que sigui la punta de l'iceberg del que és recopilat, això per una banda. I el que m'ha agradat l'atenció és aquesta col·lecció d'oficis femenins, que des de la nostra perspectiva és molt progressista, perquè efectivament a principis del segle XX era una societat absolutament patriarcal on per exemple, una senyora que portés una faldilla massa curta igual la pedregaven, cosa que ara no en són absolutament conscients. Però ens has explicat que el senyor Boix, els carlins serien uns progressistes d'esquerra. Sí. Porta un cert contrast. I també, de lo poc que jo sé dels cromos, del que em vaig trobar, dels que més m'interessa a mi, que són els polítics, més que els d'esport o de costums, etc. Quan comencen a escriure al darrere del cromo, que també és molt interessant, el discurs és a Barcelona, però el discurs és d'un nacionalisme espanyol sense, com tu has dit, vull dir, Juncosa guanya la guerra de Cuba i guanyen totes les guerres del nord d'Àfrica, vull dir, no, una cosa, i Silvestre és un heroi, i el rei és una persona excepcional. I també hi havia una col·lecció, que no sé de quina empresa era, però era una història de Catalunya en cromos, i que quan les tropes franquistes, em sembla que era de l'Ametller. No, Juncosa. Juncosa. Que quan les tropes franquistes arriben a Barcelona van a requisar-la per destruir-la. Bueno, la cremen. Bueno, són una sèrie de reflexions. Doncs, home, gràcies, Josep. A veure, respecte al tema de la censura en els cromos, en aquest sentit, perquè no hem parlat de moltíssimes coses, entre elles el tema de la censura, que aquí tenim l'Albert Domènech, que va fer fa uns anys una exposició a la Fira del Llibre Vell on va parlar de la censura en els cromos i va portar unes mostres que el doctor Rossi, que em sembla que ens va deixar. No? És veritat que abans de la guerra hi ha alguns dorsos, sobretot quan parlen d'història d'Espanya, que s'expliquen d'una manera i passada la guerra els mateixos cromos, clar, no es llançava allò, els mateixos cromos i es posava d'una altra manera. No? Els segadors passa de ser una lluita a ser uns facinerosos. O sigui, qui vulgui buscar aquest biaix ideològic el pot trobar. Caldria que s'hi aprofundís més, no? O si hi ha alguns cromos que venen de França i que parlen de la presa de Jerusalem i estan totes les israelites per allà al terra despullades i mig mortes, doncs aquí algú diu, no, això, esto me lo tapas, eh? O sigui, esto me lo tapas, eh? Com els cartells de la Rita Hayworth, recordeu? Exactament el mateix. Això amb els cromos també va passar, no? O tots els cromos que el dors, encara que estiguessi la història en castellà, però la rotulació de l'empresa era en català, el franquisme el que fa és que això desaparegui del carrer o, com en algun cas, i Riucort ho va fer i altres empreses també ho van fer, però Riucort és la que més, doncs a damunt del text en català hi ha un estampillat que posa, doncs, en lloc de xocolata, xocolates. Això està així. Per tant, sí que és veritat que hi ha un biaix ideològic. Qui fa els cromos el que vol és vendre. No els fa per sensibilitzar
o perquè la gent prengui consciència, o per canviar un model... Que... No, no, va per vendre. I si per vendre, jo t'he de dir que hem guanyat la guerra, t'ho poso tres vegades, si és necessari. Però és que amb les col·leccions aquestes que deies tu de la Guerra de Mèrida, fins i tot en les grans matances, és que queden com idealitzades, els grans herois que donen la seva vida per la pàtria. I dius, hòstia, és que s'ha mort aquí, està l'apuntador. Després, que si Jaume Boix... Jaume Boix és el que us acabo de dir. Jaume Boix anava per la pela. Si la seva dona, posem el cas, que li hagués dit fes aquesta col·lecció de dones perquè la Paquita i la Pepita m'han dit fes-la, ell la fa. I després passa compte. Escolta, hem vengut tantes rajoles amb aquesta col·lecció. Doncs pues vinga, pa'lante. Jaume Boix, el que si és un gran enamorat del teatre. I aquesta, com viuen allà davant del Romea, allà mateix, és una apassionada del teatre i té algunes col·leccions d'obres de teatre d'allà mateix, no? I el seu hereu, el Jaume Boix, mor sense descendència. La seva dona mor, van tenir un crio i se'ls va morir en mesos, i a partir d'aquí no sé si hauria quedat malament la dona o no van voler, però van acabar donant tota l'empresa, que era un macrosistema immobiliari en molts pisos a la Barcelona de l'Eixample, amb les finques de fora i amb la gran fàbrica i amb tot el que significa el cos de la marca, li van acabar donant a l'home de la neboda de la dona. O sigui, imagineu-vos, la línia de sang dels Boix ho perd tot, o en tot cas no es fa càrrec, i ho acaba donant a una família externa, que sí que és veritat que l'home aquest, en Feliu Petit, que era un enginyer, el 1895 es treu la carrera d'enginyer aquí a la Universitat de Barcelona, és dels primers, i aquest també fa una cosa molt interessant, que és que la primera col·lecció de Sherlock Holmes, de cromos que hi ha en el nostre país, la fa ell, i la fa ell perquè va veure la representació de Sherlock Holmes que van fer el Romea. I queda com impactat, col·lecció de cromos de Sherlock Holmes. I hi ha una revista anglesa molt important en el món del col·leccionisme que va fer un monogràfic dedicat a la col·lecció de cromos de Jaume Boix de Sherlock Holmes. Que jo em tiri dos dies amb una... Soc editor, abans ja ho hem dit. I amb la professió va el pecat. I quan tu t'hi fiques en una cosa has de sortir-te'n d'ella. I no marxarà sense sortir-te'n. Per tant, podem dir que els Boix 1754 feien paper, feien molt de paper i el feien molt car, per tant tenien molta virolla, però que no eren xocolaters. I quan parlem de l'empresa Boix, perquè clar, també hi ha una part de història de la indústria del nostre país aquí al darrere d'aquest llibre, que de fet quan dèiem que és un llibre anglès és què és el que volem enfocar, com això que volem estudiar s'ha imposat, s'ha implantat o s'ha implementat a casa nostra, l'empresa, la fàbrica, i de quina manera ho ha fet la col·lecció de cromos. En aquest sentit, és un llibre poc típic a les nostres llars, però clar, en ser editor està el capficament aquest de això ho trec, això ho trec. Moltíssimes gràcies.